Bé, la veritat és que no m'ho van comunicar. Em vaig haver d'assabentar per la ràdio Molins de Rei, jo crec que amb un acte de covardia, quan el dilluns 30 d'octubre havia quedat amb el senyor Joan Ramon Casals a les 17:30 al seu despatx, i prèviament doncs, al matí em vaig assabentar que seríem expulsats del govern. Em sap greu haver de donar la raó a aquelles veus en el sentit doncs, que el senyor Joan Ramon Casals era una persona que no era de fiar. En els propers dies veurem que amaga altres realitats i altres intencions del senyor Joan Ramon Casals i del PDeCAT a nivell de Molins de Rei. El senyor Casals no ha complert el seu pacte, ha traït el pacte que va signar ell mateix, amb mi mateix, el PDeCAT amb el Partit dels Socialistes de Catalunya, i segurament ell haurà de continuar explicant, perquè jo crec que encara no ho ha fet, els vilatans, els molinencs i molinenques, per què ha trencat i per què ha traït el compromís que havia adquirit amb Molins de Rei. Crec que és una decisió motivada per la seva condició de diputat, no pas com a alcalde. Crec que el fet de ser diputat en aquest mandat ha dificultat les coses. Els seus propis companys ho han vist també en l'agenda del dia a dia. Ha dificultat la feina del govern de Molins de Rei i crec que aquests 2 mesos d'una alta intensitat, jo diria també emocional, no han ajudat a que el senyor Joan Ramon Casals prengués una decisió amb el cap fred, pensant en Molins de Rei exclusivament i pensant en l'acord que ell mateix va signar el juny del 2015. I si ens pensem que el pensament de Molins de Rei és el que només s'expressa a les manifestacions, ens equivoquem. Jo crec que el meu pensament no és únic, sinó que tindria molts reflexes a la realitat de Molins de Rei. Per tant, jo estic convençut que Molins de Rei, així m'ho ha fet sentir molts veïns i veïnes, també independentistes, també veïns i veïnes que van anar a votar l'1 d'octubre, que reconeixen que la decisió que ha pres el Joan Ramon Casals és equivocada. Qui em coneix sap que les coses es faig amb passió i sobretot amb convicció. I per tant, la meva convicció d'anar el 2 d'octubre a la plaça de la Vila i manifestar-me en contra de les càrregues policials no la faig per interès electoral ni per intentar mantenir un pacte. La faig per convicció, que crec que allò va ser un error gravíssim. Crec que en aquesta situació el paper, que és difícil d'explicar, que no hi cap en 140 caràcters del Twitter, però que és la que molta gent veu realista, que molta gent veu que és, doncs, que s'adequa més a la realitat i que és l'adequada, la del Partit dels Socialistes, i per tant jo m'hi sento plenament identificat amb aquest paper. Aquella imatge del Miquel Iceta envoltat de membres del Partit Popular de Catalunya, al costat hi havia membres també del Partit dels Socialistes, com el senyor Borrell, com el senyor Salvador Illa, i era una manifestació en contra de la independència, o podríem dir a favor d'una via d'encaix de Catalunya amb Espanya. Que el senyor Espadaler entri en aquesta llista electoral no vol dir que el Partit dels Socialistes renunciï a defensar el que sempre ha defensat. Jo crec que el PSOE sempre ha parlat que el seu recolzament no era un recolzament al Partit Popular, sinó que era un recolzament a l'Estat de Dret, i per tant és evident que tenia un marge d'actuació estret, però jo crec que en aquest marge d'actuació s'ha desenvolupant representat el bo i millor del Partit dels Socialistes de Catalunya. Per tant, el diàleg, el senyor Pedro Sánchez per fi va poder dir: escolta, he aconseguit que el Partit Popular vulgui i accepti una reforma de la Constitució. Per tant, estem on nosaltres volíem, estem on el Partit dels Socialistes de Catalunya havia aconseguit que estigués també el Partit Socialista Obrer Espanyol. Per tant, no és veritat que nosaltres no estiguem d'acord amb una votació, estem d'acord amb una votació per votar un acord amb la resta d'Espanya, un acord per la reforma de la Constitució. Més enllà de les polítiques independentistes, s'ha de dir que no és el mateix governar Molins que posar una estelada al balcó. O dit d'una altra manera, Molins de Rei no es governa amb una estelada al balcó de l'Ajuntament. Al darrere, i de qui treballa més, i és notori i reconegut per molta gent, que qui principalment estava doncs, desenvolupant el pacte i allò que es diu popularment tirant del carro en aquest mandat eren els regidors del grup municipal socialista. En aquest mandat hem patit molt les absències del diputat Joan Ramon Casals. Ara mateix els seus veïns i veïnes han de saber que està perdent. Molins no està desplegant la màxima velocitat de creuer que necessita, diguéssim, la seva gent. Un govern que on el 30 d'octubre era majoritari amb 11 regidors i
ja porta més de 2 setmanes amb 6 regidors. Minoritari. Podríem dir interí. Un govern en espera que la resta de forces polítiques que defensen o volen defensar la suposada República Catalana facin les seves assemblees i decideixin si entren o no al govern de Molins de Rei. A costa de què? De canviar el pla d'actuació municipal que està aprovat amb una participació ciutadana? A canvi de refer els projectes que estaven fent? A canvi d'aturar el pla d'equipaments que estava enormement treballat des de fa un any i mig per aquest govern municipal? Que ningú dubti que continuem defensant la biblioteca a l'edifici del Molí. Per nosaltres hem estat grans protagonistes d'aquesta decisió i era un dels aspectes més pendents i per tant defensarem. La tercera fase del Ricasina Breda, la reforma del Parc de les Palmeres, la reforma en la seva globalitat del Passeig Pi i Margall, polítiques socials que continuem defensant, polítiques d'ocupació actives com nosaltres hem continuat defensant, tot això ho continuem defensant. Jo personalment em veig encapçalant aquest grup, aquesta candidatura, en qualsevol cas també és una cosa que haurem de respectar també amb la reflexió, el pensament i la decisió de la resta de companys i companyes socialistes del Molins de Rei.